Uau! Això és química. Je me faufile en filature le long de longues files en attente. Non, je n'aime pas trop quand ça dure. Alors je passe, je fraude, je tente. Première de ma promo, je préfère. Derrière moi, ça grogne et ça gronde. La haine, moi, j'en ai rien à faire. Ils veulent juste que je leur réponde. Allez, offrez-vous un peu de rêve à tous ceux qui... No ho fas pas bé, això. Primer has de tirar el sucre en el cafè calent i llavors tirar-lo en el gel. Però no és el mateix? No, no és el mateix. Quan poses sucre en el cafè, en realitat el que estàs preparant és una hidrosolució. És millor que el cafè estigui calent, perquè es dissoldrà millor. I aquí intervenen dos factors. Un factor termodinàmic i un factor cinètic. El factor cinètic és el que estudia la velocitat de les reaccions. És a dir, com els reactius van desapareixent per donar lloc als productes. I aquest és un tema d'interès, de recerca però també industrial. Perquè no és el mateix que una reacció trigui 5 minuts en tenir lloc o que tardi 5 dies. I Pep, per què hi ha reaccions que van més lentes i altres que van més ràpides? Hi ha dues teories per explicar això. Hi ha la teoria de les col·lisions que diu que les partícules estan constantment xocant. Quan un xoc és eficaç, dona lloc als productes. Els reactius es transformen en els productes. I després hi ha una altra teoria que diu que quan xoquen es forma una espècie intermèdia. Que aquesta espècie pot evolucionar o no cap als productes. D'aquesta espècie se'n diu estat de transició. Bueno, però la temperatura aquí té veu. La temperatura és un dels factors que intervenen en la velocitat de la reacció. Intervé la temperatura, intervé el tipus de reactiu que hi hagi, intervé aquest reactiu si està molt finament dividit, si és un gas o si és un líquid que van més ràpids. També intervé el fet d'utilitzar o no un catalitzador. I finalment també intervé, com en l'experiment que estem a punt de fer, intervé la concentració. Bé, doncs aquí el que tenim és iodur i midó i un oxidant. I quan el iodur reaccioni amb l'oxidant es transformarà en iode. I aquest iode amb el midó forma un complex de color fosc. I el que esperem és que vagi canviant de color. La més concentrada serà la primera. Per això el que farem serà començar l'hora. Som-hi? Som-hi! A la de 3, 1, 2 i 3. Veiem que ja comença. Per tant, aquesta era la dissolució més concentrada. Doncs ja veieu com en aquest experiment hem vist com la dissolució que estava més concentrada és la que ha anat més de pressa i la que ha anat més a poc, que era aquesta, és la que estava més diluïda. Uau! Això és química!
yesterday, where I can't